Hola, avui us volia anunciar una petita fita per mi que em fa molt alegre de poder compartir amb vosaltres, i és que, bé, a la Paremiologia Catalana Comparada Digital, la PCCD, jo sempre he intentat que anés acompanyada d'imatges que fessin que no fos tan farragós moure's per aquesta eina que és bàsicament textual, no? Per això, si entreu en segons quines dites, veureu que a la banda dreta, en el menú dret, doncs jo he anat recollint tot un seguit d'imatges. Eh? Són imatges que fan servir la dita de referència, com en aquest cas, no? Aquí per Nadal res no estrena, res no val, no? Doncs aquí tenim diferents imatges, absolutament documentades, com totes les fonts que té de la Paremiologia Catalana Comparada Digital, i que podeu trobar a la pàgina de l'autor o d'on jo he obtingut aquesta font. Ho podem trobar en moltes altres, i sobretot si anem amb les 100 prèmies més citades, que són les que tenen més fonts, veurem que totes, la majoria, veieu, tenen un seguit d'imatges que n'hi ha que són més divertides, n'hi ha que són més textuals també, etc. I què era el que us volia comunicar, i per això estic fent aquestes proves amb captures de pantalla? Doncs que a la base de dades que estic treballant d'imatges he arribat a les 5.000 imatges, que penso que és un nombre prou rodó i prou significatiu. Aquestes 5.000 imatges no són encara totes penjades a la paremiologia. Veureu que aquí n'hi ha algunes que el premiotipus encara és buit, perquè són citacions, són de diferents llocs, etc. Però haver arribat a acumular aquestes 5.000 imatges a mi em fa veritablement molt feliç. I podreu veure que, per exemple, les últimes que he estat descarregant avui són de WhatsApps que companys i companyes de la feina pacientment em van enviant perquè jo les pugui anar incorporant. Doncs res, això és el que us volia explicar, a veure com acaba.